Karen i Inés. Un fort aplaudiment! Mare, quantes coses n'hi ha que preparar per festes? No patis, que es valdrà la pena. Això ho recordarem tota la vida. I tant que ho recordo. Ho he recordat tota la vida. La il·lusió que teníem per ser festeres i festers. Un somni que aquell any 2022 es va fer realitat i que recordem amb molta emoció, encara que passi el temps. Mare meua, quantes fotos i vídeos es van arribar a fer, però els que més disfrutaven de les sessions eren Adai, Aina i Laia. Aren't you tired of the drama? You use your words like they are knives. I don't need that type of drama. And trying to be tough all the daytime. You try to make yourself feel better by taking me down. Once I fell, but now I'm strong, I'm ready for the rematch. I que elegants vam anar el dia de Camperes. Recordo les rialles de Clara, Àngela i Neus posant-se el barret i els clavells, que boniques estaven. El dia que ens van acompanyar a penjar les banderes de les nostres cases, encara recordo com esperàvem, emocionades des de baix, mentre Ingrid i Sofia les col·locaven al balcó. I com vivíem Inés i jo l'acte de Sant Fermín. Els dies abans, recordo, com assajàvem pel carrer i ja ens provàvem la roba. Ai, Judit i Karen, la de vegades que van anar a la perruqueria i a maquillar-se durant les festes. Què dic durant les festes? I la de proves que degueren fer abans. Com els agradava i que guapes estaven. You know you shine and I'm falling for you.
Andrea i Sofia estaven fascinades amb els trajes regionals. Es va costar decidir-se per un, però és que tenien tant per a triar que podrien haver sortit cada dia en un diferent. Els preparatius ens portaven a toix de cap, però Alba era la que curava fins a l'últim detall, no com Pau, que era molt més atrevit, ell, dit i fet. Aquelles festes no va parar de ballar. State your name. Big been dope on flame. I just switched the lanes. You were the best I ever had. But every second you were screwing me over. And now I'm done with it. I guess that there was no surprise. Leading you out of my mind. It's a little iconic. Recordo tantes coses. Però, sens dubte, el que recordo amb més estima és a vosaltres, que vau compartir amb mi esta experiència. Adai, Aina, Àngela, Inés, Laia, Neus, Sofia, Alba, Andrea, Clara, Ingrid, Judit, Karen, Pau i Sofia. I jo, Sara, qui m'ho anava a dir? Que vam començar com a desconeguts i vam acabar les festes sent una gran família. I tant que ho recordo, ho he recordat tota la vida.